Què passa aquí? Avui de matí han fet bocadillos, els han carregat a la motxilla, un pot de paper de vàter, un guinevet i m'han demanat a Son Forners, Verdaguer Montuïri, a prop de Pina. Minut 1, comença l'excursió. Amem, la veritat és que d'excursió en té poc, han tardat menys d'un minut en arribar des pàrquing fins als Teleots. Bé, no estic segur de que me pugui enfilar pels Teleots i caminar per les pedres i que he enviat un WhatsApp en Sergi, que és antropòleg, i que me confirmi. I m'ha dit que aquestes coses li he de demanar a un arqueòleg, no a un antropòleg, però bé, jo tir per endavant i intent no rompre res. Me l'han ficat a dins el Teleot. Cristo. Amem, els Teleots són una gran torre de pedra, grossotes, i se feien servir o com a torre de vigilància o com a edifici públic, on segurament, jo què sé, anaven a fer la xerradeta. Vamos, lo que fas ara quan vas a fer cafè a les 3 en el bar i deia el mateix. Mira, aquí m'he equivocat i anava a sortir per aquest fora de tit. Hòstia, no, que és per aquí. Una cosa, de tot el que vos estic contant, ho he llegit en els cartells informatius de l'entrada, ja ni me'n record, és a dir, jo no sóc una font d'informació fiable, eh? Però mira que és de guapo el pla de Mallorca. Amem, els caramulls de pedres aquests estan bé, però és que el pla me té enamorat. Aneu per bon nou, no sé per on se pot anar, però si duis esquà, el duis fermar, perquè després s'escapa i fa un destroç. Aquest roba que les pedres que no vegis. També te dic, aquí se ve veure pedres, eh? Si vols anar a la mat, en va de Son Serra. Com a historiador de l'art, vos puc dir que això són pedres i herbes, mira manco col·locades. Ja està, no n'hi ha més. Realment, el període més emblemàtic de la prehistòria a les Illes Balears és aquest, el Teleòtic. Té, jo què sé, un 3.000 anys, mira manco, del 900 al 550 abans del Bon Jesuset. Jo, la veritat, tenc un puta dèficit d'atenció i en el cap de 5 minuts ja m'he dispers. M'he anat a veure els minuts, hem sortit de passejar un poc, m'he trobat un campet i empinyat a jugar un poc per allà i a tirar 4 pedres i 4 palos, jo què sé, més content que un pasco. Aquest vídeo pareix un treball en PowerPoint fet per un nin de 6è, però bé, hem vist animalets, m'ho hem passat bé i a damunt... En Pinyol ha fet una mica avui. Aquestes excursions, més que per nosaltres, lo fem pescar, perquè socialitza, perquè és un fill de puta. Per cert... Ai, la màgia d'anar pescant i agafar un parell d'espàrrecs. Vámonos. Han trobat espàrrecs. Si no duis berenar, sempre podeu robar un parell de taronges. Ara podríem fer una cosa, He forrat totes les taronges, tio. Estem vivint moments complicats. Aquí més d'un està a punt de perdre el cap, però bé, també t'he dit que així com t'aprenguis la vida, l'optimisme en so que vius els dies, què vols que te digui? Segur que hi fa molt. Mallorca és petita, però si la fas de punta a peu, segur que se fa feixuguer. Que tingueu bon dia.